pujant terços. Va, tirem amunt, eh? Tirem tot cap amunt, ressonen les gralles. Terços col·locats. Les enxanetes ja s'enfilen. Castellers de Terrassa ja gairebé les tenen col·locades. Sí, sí, carregats a Terrassa ja. Carregats. Els de Marrecs comencen a entrar. Un carregat. Un, dos. Tercer, entrant la tercera enxaneta. Les més menudes i més valentes de la colla. Tres pilars carregats. I comencem a descarregar-los. Res a dir. A poquet, res a dir. Pilars de rigor d'entrada, on rodem gent, sí, on els assajos dels dimecres es veuen recompensats a plaça. Dimecres molen, au. Els dimecres, com diem l'eslògan, els dimecres molen molt. I els pilars ja estan a baix. Vale. Bueno, i res, com la rutina de sempre, Jota, jo t'abandono. Molt bé. Obrim de 5 de 7 i a treballar. Aquí em quedo. Va. Que vagi molt bé, Chiqui. En Chiqui anirà a ocupar la seva posició. On estem? A la rengla? A la torre. Des de dalt miraran si està ben quadrat. Miraran de donar l'okay. I si està ben quadrat i tothom té bona posició, començaran a sonar les gralles i els timbals de Marrecs. El veuen bé, donen la senyal d'okay, o sigui que segon, terços cap amunt, terços sobre pinya, i cap amunt. En Balta avui és qui canta el castell, la Iruna entra a la rengla, de terç, com sempre, la nostra cap de colla. Terços col·locats, pugen quarts. Ja tenim sobre la pinya els dosos, els acotxadors i l'enxaneta, ja els tenim a sobre pinya. Es col·loquen quarts i comencen a pujar els dosos. Els més valents i els més menuts de la colla. En Balta va seguint el castell. Sembla que tot està bé, el 3 està ben rodó. Es col·loquen els dosos del 3. Hi ha hagut un petit problema amb un dels dosos de la torre, però ja està entrant, ja estan col·locats. Puja la cotxadora. Un fitxatge de l'any passat, un gran fitxatge, acotxadora del 3 col·locada, puja l'enxaneta i entra l'acotxador de la torre, primera aleta, aleta en el 3, es col·loca l'acotxadora a la torre, la valenta, la quina, passen, traspassa cap a la torre, segona aleta, castell carregat, i ara començaran a baixar, finets, com diem, finets, i pel mig comença a baixar la canalleta marreca. Molt bé, surten ja els acotxadors, l'enxaneta, comencen a baixar els dosos de la torre. Comencen també a baixar els dosos del 3. Quarts de la torre baixen, tot seguit baixaran els quarts del 3. Un castell sense dificultat, molt maco, ben apamat, ben ferm. Un castell que ens ha de portar ben aviat a fer el desitjat 5 de 8, que durant els assajos ha anat molt i molt bé, surten terços. I les gralles ens marquen que és castell descarregat, o sigui que... Estic fent de penjador avui. Sóc un penjador d'ulleres. Exacte, de mantero puc fer. Es demana la col·laboració també de Castellers de Terrassa per ajudar a tancar la pinya.
Bé, els segons diuen que està tot bé. Començaran a pujar els terços. Demanen concentració i llenura. Sonen les gralles. Vol dir que comença el castell de veritat. Terços del 4 i terços del 3 col·locats. Es demana que no s'obri ni un pèl al castell. Tal com diu la Iruna, és un castell llarg, és un castell de resistència i és un castell de colla, on puja moltíssima gent. Quarts col·locats, sembla que té bona mida, que es mantingui ben rodonet. Entren els dosos del 4. Vale, tots us col·locats, la cutxa 2 del 4 ja està entrant, la cutxa 2 del 3 també, té bona mida, es veu maco, es veu ferm, es veu parat. Primera aleta, aleta del 4 molt bé, ara ja la passa, traspassarà del 4 al 3, el peu del... ja el té el peu en el 3, remunta els dosos, molt bé, segona aleta en el 3. Està tothom molt concentrat. Surt la canalla, a poc a poquet, finets i pel mig. Bé, un castell, com us deia, de colla, on puja moltíssima gent, on ens permet rodar gent i possibles recanvis per altres castells. Surten els dosos ja del 3. S'ha deformat una miqueta al pis de quarts del 4, però l'han sabut mantenir bé, hi ha ofici. La Iruna felicita la colla. Felicita la pinya. Nosaltres, Marrecs, volem donar moltes gràcies als castellers de Terrassa que ens ajuden a tancar aquesta pinya, perquè amb un castell de 7 es necessita moltíssima gent al pis de baix i sense ells potser aquest castell tampoc hauria estat possible. S'ha de donar seguretat a tothom. Segons s'acaben de recol·locar. Pugen terços sobre pinya i miraran aviam què tal ho veuen ells des de dalt. Venen castellers de Terrassa, com sempre, a donar un cop de mà a les pinyes. Importantíssim el que comentàvem. La col·laboració entre colles a plaça és fonamental. Castell va cap amunt, pugen terços. Pugen quarts. Entren els quarts, posen el primer peu, es col·loquen a posició i la Iruna canta dosos amunt. Tira també amunt la cotxadora. Dosos alçada de quarts. Entra el segon del pilar. En aquest cas, i com sempre en el pilar de 5 en rugby, es col·loquen mentrestant els dosos de la torre, els dosos del 4, perdó. La cotxadora ja la tenim, alçada de dosos. I comença a entrar el terç del pilar, en Pitu, els nostres pilaners per excel·lència. La cotxadora col·locada.
En Xaneta, a punt de fer la traspassada. 4 carregat. Surt l'en Xaneta. I entra en el pilar la Moni, el nostre quart del pilar de 5. Surt l'en Xaneta i la Cotxadora és la que entrarà una vegada la Moni i doni l'okay. Entra la Sílvia, la nostra enxaneta del pilar de 5. Surten els dosos amb molta cura de no tocar el pilar. Molt bé, ja estan a espatlla dels quarts. Es va descobrint el pilar. La Moni donarà la instrucció quan quarts pugui baixar. Els hi diu que ok, quarts avall. Quart sobre pinya. Ara en Pitu deixa anar l'estructura del 4, surten els terços. Ara tothom caps avall, surten els segons. Queda descobert l'estructura del pilar de 5. Un pilar que es veu molt maco, molt ferm. És un pilar que portem assajant durant molt de temps i que és el futur pilar de 6, incorporant-hi a la ona. Surt l'enxaneta del pilar. Un pilar que, com us dic, està molt ben apamat, que s'ha trobat ja tots els vicis, es coneixen perfectament. En Chiqui, el baix, el segon en Rugby, en Pitu, la Moni, la Ona, la Sílvia, es coneixen el perfectament. És un pilar que ens ha de portar i ens ha d'obrir portes, el pilar de 6, ens ha d'obrir portes cap al 4 de 8, amb agulla. I castell descarregat. Esperem que ara no se'n vagi, que no carregui ni dreta ni esquerra, que quedi ben ferm, ben col·locat. En Rupi diu ok, pujarà en Pitu sobre la pinya. Ja comença a pujar tot el tronc del pilar, sobre la pinya, puja en Pitu, sonen les gralles. Castellers de Terrassa també tiraran els pilars amunt. Pitu col·locat, dona l'okay a la Iruna. I pujarà la Moni. Castellers de Terrassa pujaran terços sobre el pilar. Moni alçada de Pitu, comença, posa el primer genoll, li dona la mà, la mà al cap, peu. Es deixa anar, busca el seu punt d'equilibri, d'estabilitat, Moni col·locada, s'enfila l'enxaneta del pilar de 5. Castellers de Terrassa, tot això, estan pujant ja les enxanetes dels seus dos pilars de 4. L'enxaneta de Marrecs, a la Ona, posa el primer genoll, el pilar es veu maco, es veu ferm, es veu estable. Es deixa anar a pilar carregat, sí senyors. Castellers de Terrassa, també els dos pilars de 4 carregats, surten les seves enxanetes. Amb un somriure la Ona saluda el pilar i comença a baixar. Fineta, suau, molt bé. Les enxanetes de Castellers de Terrassa ja són fora, baixen els seus terços. L'enxaneta de Marrecs ja està sobre la pinya. Surt la Moni. Moni sobre pinya, surt en Pitu. Pitu fora. I ara en Rugby. Molt bé, Marrecs. Molt bé, Castellers de Terrassa. Una diada rodona.